Festa de l'Esport al Col·legi Lluís Vives. El centre organitzava un dia d'activitat física per fomentar l'esport entre els alumnes. La volta a peu ha portat a tots els xiquets i xiquetes a córrer com a autèntics atletes. En la carrera participaven al voltant de 400 alumnes, des dels més menuts d'infantil fins sisè de primària. Els alumnes han corregut acompanyats dels seus mestres en una prova esportiva que per a tots ells és un dia festiu. M'agrada molt aquesta carrera i el celebrem tots els anys. Pues a mi sí que m'agrada aquesta carrera i sí que he entrenat. M'agrada molt la carrera d'aquest any, me ho vaig a passar molt bé i tinc possibilitat de poder quedar la tercera. A mi m'agrada molt aquesta carrera d'aquest any i crec que tenia possibilitat de que moltes companyes de la nostra classe queden primeres. Me divierto y me gusta participar en las cosas. A mi sí que m'ha agradat aquesta carrera i sí que he entrenat. Bueno, fa falta entrenar, claro. Els xiquets i xiquetes han estat preparant-se per a este dia. Tots tenen clar que el més important és participar i arribar a la meta. Esta carrera es para pasarse bien y lo importante es participar. Si no, no hay que ganar, lo importante es participar, como ha dicho Carla. Porque ganan todos, porque es para ganar y para divertirse. Pues nos irá a correr y se lo pasen muy bien, disfruten y todo eso. Y nos lo pasen muy bien. Fem tota la carrera i acabem totes agotades. Els diversos grups participants anaven fent la carrera per edats. Esta era la quarta edició de la Volta a Peu a Lluís Vives. Per a tots ells, el recorregut començava prop la cafeteria Maria Dolores i acabava al pati de l'escola. Surgió hace 4 años, ya es la cuarta edición que hacemos la Volta a Peu. Y nada, surgió con otro compañero de educación física, estuvimos pensando una actividad que englobara todo el centro y que tuviera el deporte como denominador común. Participa todo el centro, desde infantil hasta sexto de primaria. Salen desde la calle que nos pega aquí, ¿vale? Y se van hasta la puerta, a una puerta que tenemos grande, y esa puerta ya hacemos el recorrido por dentro del centro hasta llegar a lo que es el pasillo de meta. El objetivo de organizarla es porque crear un hábito saludable para los chiquillos, que cojamos un día en la que todos tenemos que hacer deporte y que vean pues y sienta la sensación de lo que es sentirte un día deportista y disfrutar todos juntos. En la Volta a Peu al col·legi participaven tots els alumnes del centre i, per tant, implicava també a tot el professorat. Un dia de festa i esport que deixava valoracions positives. A mi la carrera m'ha anat molt bé. Això sí que he quedat de les últimes, però dona igual perquè lo important és participar i passar-ho bé. M'ha anat bé. Jo creia que anava a guanyar, però he quedat tercera final. En acabar, fruita fresca per a tots. Com no podia faltar a una cursa, la zona d'avituallament estava preparada per a que tothom descansara i reposara forces. S'estem recuperant de la carrera en suc de taronja i meló d'alxer. I per últim, assignar el gran mural per deixar petjada de l'assistència a la Volta a Peu.